La complicada orografia de la ciutat d'Alcoi fa que, quan es produeixen precipitacions quantioses, l'aigua que discorre per les múltiples vessants i valls que conformen la ciutat puga causar determinats danys en diferents punts. Precisament el que va passar a principis del 2012, quan un episodi de pluges va provocar la solsida d'un mur al carrer Calderón. La impossibilitat del consistori per a invertir llavors, deguda a la seva situació econòmica, va provocar que esta via, que connecta el centre amb la zona nord, estiguera tancada durant 3 anys. Teòricament, l'Ajuntament compta amb una assegurança per a evitar tindre que afrontar este tipus de pagaments, però els tècnics del segur es van desentendre de la situació argumentant que el mur no entrava dins de les responsabilitats subsidiàries de la pòlissa. Ara, el jutjat de primera instància número 4 d'Alcoi ha donat la raó al consistori, que va presentar en 2015 una demanda per a que el segur es fera càrrec dels treballs. El peritatge ha jugat un paper fonamental en este cas, ja que el jutge ha tingut en compte els arguments dels perits aportats per l'Ajuntament. La suma del total de treballs ascendeix a més de 220.000 euros, que ja van ser invertits fa 2 anys per l'Ajuntament per a reparar els danys de les pluges al carrer Calderón. Ara, l'asseguradora haurà de fer front a este pagament en favor de l'administració alcoiana, al que cal també afegir els interessos de demora i les costes judicials del procés. No obstant, l'empresa encara pot recórrer la sentència judicial durant un termini de 20 dies, perquè el cas encara no està definitivament tancat. Des de l'Ajuntament es mostren satisfets per la decisió judicial, ja que consideren que es fa justícia en un cas en què el consistori va tindre en contra a la seva pròpia asseguradora.